Amb la maduresa t'adones que les coses no són casuals, que hi ha institucions que creixen i es prestigien i altres que acaben desapareixent. I tot té una explicació, és la causalitat. I tu, Sancha, ets la nostra causalitat. Sense tu, difícilment hauríem arribat on som. L'INEF és el que és gràcies a moltes persones com tu. Les institucions necessiten un rumb, una direcció, una orientació. I tu ets un dels que va marcar la línia a seguir. No podem perdre la perspectiva dels nostres orígens, ni del camí reconegut. Sancha, tu has contribuït decisivament a la nostra existència i al nostre desenvolupament. I tu has impulsat, has orientat, aconsellat i fins i tot ens has renyat, però sobretot ens has empentat. La teva convicció, la teva força, la teva determinació, la teva presència, en tot moment, ens ha fet néixer, créixer i madurar. Ara estem dirigint l'INEF, alumnes teus, el de Lleida, el de Barcelona, l'organisme autònom, tots alumnes teus. Hereus del que tu has sembrat, però alhora recol·lectors del fruit de tota la feina feta, de la il·lusió i la personalitat que ens has donat, que has donat a l'INEF. José Antonio, Sancha, hem volgut reunir-nos i unir-nos tots en família, perquè tots els que avui estem som la teva família. I volem dir-te que per nosaltres ets respectat, ets admirat i ets, sobretot, estimat. Mestre i amic, felicitats pels teus 80 anys.